Avui és el dia de Sant Marc, patró de Sineu, i la tradició diu que toca menjar caragols. A l'espera que les terrasses de bars i restaurants ja podran obrir els vespres a partir de demà, Toni Mateu és a la plaça de l'església de Sineu per veure si ara mateix les terrasses tenen gent que menja caragols o altres coses. Toni, trull per Sineu. I doncs sí que n'hi ha de trull, perquè hi ha molta de gent a aquestes hores a migdia a la plaça de la Iglesia de Sineu, com en aquest restaurant, en aquest celler que tenim aquí darrere, que gairebé no hi ha cap taula buida. Moltes de persones mengen caragols tal dia com avui, dia de Sant Marc, però també n'hi ha moltes altres, com sabeu que això és un menjar que no agrada a tothom, que mengen altres coses, n'hi ha que mengen paella i també n'hi ha que mengen frit. Però tanmateix, allò que diu la tradició és que només aquelles persones que el dia de Sant Marc dinen de caragols són aquelles que estan previngudes de quedar tocades, que és com antigament es coneixia les persones que patien una embòlia. En qualsevol cas, avui migdia la plaça de la Iglesia de Sineu es plena. Recordem que a partir de demà vespre, entre les 8 i les 10 i mitja del vespre, les terrasses ja podran estar obertes, però tot i això, els restauradors de Sineu pensen que de moment la cosa començarà a fluixa i que de moment al vespre es tindran poc clients. N'han fet 80 quilos, el que passa que no vol dir que se venguin tots. En comparació, l'any passat també en van fer una 60, 60-70, que repartíem a domicili. Estan molt bé. No piquen, que és el principal. I estan molt bons. No se pot robar bé. I això. Però de tant en tant me'n passa qualcun. Hem hagut avui a Sineu a donar una volta i hem menjat caracols, però bueno, no és perquè sigui Sant Marçal ni... Sant Marc. Sant Marc, això, perdó.